Fustes corcades arrosseguen, riu avall, sense perdó, el cos inert de la més vella, vella Babel, mare de tots. Rebolcada entre joncs i canyes, riu avall no hi ha consol. Per marges bruts, entre ferralla, vella Babel, reina d'Orient, els teus jardins tocant els astres, vella Babel, plora silent, sense records, ni nom, ni rastre. Riu avall, tot és foscor, només la mort per vil companya, vella Babel, mare dels mots.